¿Ya? Mira, yo ya te vi explorar. Ay, ¿de qué es? Sec Feixa, la petita rambla del Poble Sec. Olé. Poble Sec o Poble Nou? En fi. Allí no te n'aniràs sense saber una cosa més. I avui aprendrem stalker, stalkeig. Clar, és que se'n deriven moltes paraules. Clar, no, és que, bueno, i un verb, perquè stalkejar... Comencem pel verb, stalkejar. És quan espies algú a les seves xarxes socials, no? Investigar algú, què significa, no? En realitat, en stalker. Anglès? Sí. No significa com en plan assetjador. Literalment crec que és assetjador. Ho busco. O assetjament. Google... Stalker. Stalker... En català seria... moment. No estem. No. Acosador. Ja ho he dit, és un assetjador. Un assetjador. El que passa que ara té un nou significat i no és un assetjador, un stalker. Vol dir que... O sigui, té un cert sentit que sigui assetjador perquè és quan tu et poses a mirar les xarxes socials d'algú a lo loco. Tot i que també és aplicable, crec, fora de les xarxes socials. Però no té una connotació tan xunga, per dir-ho així. No. Quan tu i jo, per exemple, quan tu i jo ens vam conèixer, sí? Quan jo vaig estar en el teu Instagram, doncs vaig estar mirant les teves fotos. Les fotos antigues. I vaig estar baixant a veure si tenies nòvia, cotillejant, fent-se freig, gràcies a les xarxes socials que ens diuen moltes coses. Això és stalkejar algú. Tu stalkeges molt a la gent? Molt bé, ja estem.